Moltes gràcies a vosaltres per la possibilitat de compartir aquest moment per reflexionar sobre el paper que va jugar el moviment obrer en els canvis que es van produir al llarg de la dictadura i sobretot en el procés de la finalització de la pròpia dictadura, o sigui, el procés de la conquesta, a vegades contradictòria, ja ho abordarem al final, però diguem la conquesta de les llibertats. Aquest any, pensem que aquest any és l'any de la commemoració del 50 aniversari de la mort del general Franco i és una commemoració que s'ha intentat fer, és a dir, el govern d'Espanya va organitzar una comissió, van invertir, van esmerçar molts recursos per fer diversos congressos, actes, exposicions que encara no han acabat de sortir, que suposo que sortiran quan es produeixi l'aniversari el 20 de novembre d'enguany, però era una commemoració complicada, perquè al final què es celebrava? Bé, la mort del dictador, això sí, el que es va anomenar en el seu moment el fet biològic, és a dir, la mort del dictador Francisco Franco, però exactament més enllà de celebrar la mort del dictador, què s'està celebrant aquest 50 aniversari? De fet, Borja Samper, no sé si el coneixeu, que és el portaveu del Partit Popular, va dir una cosa en la qual paradoxalment estic absolutament d'acord. No em passa sovint i aquest cop estic d'acord. Criticant aquesta commemoració va dir en 1975 no murió la dictadura. Que això ho digués un portaveu del Partit Popular sorprèn, però era d'una veritat absoluta. És a dir, malgrat moltes vegades s'ha dit que la dictadura va morir al llit, mor el dictador, no mor la dictadura. És a dir, un cop mort Francisco Franco, continua. I tot i que el nou cap d'estat sigui el rei, Juan Carlos I, i que moltes vegades s'ha explicat que aquest rei ja era demòcrata pràcticament des dels orígens, era una persona d'una contrastada honestedat i una lluita per la democràcia sense parangó a la història, cap altre Borbó hauria protagonitzat el que ell va protagonitzar. El cert és que tot això va molt bé per construir els mites en la transició, però s'allunya molt de la realitat. Mort Franco, quan Arias Navarro, suposo que tots i totes el teniu al cap, i si no teniu al cap heu vist la imatge, que és allò d'Espanyoles, Franco ha muerto. Arias Navarro representava un dels sectors més durs del franquisme. Era conegut, a més, amb el sobrenom del carnicero de Màlaga, per la quantitat de repressió que havia produït en el primer franquisme a Màlaga, i no era ni un aperturista, ni un reformista, ni res de tot això. De fet, fins i tot aquells que es destacaran en aquell primer govern de la monarquia, els dos aperturistes, després si voleu en parlem, de què significava l'aperturisme en aquells moments, perquè s'ha confós molt aperturisme amb democràcia, eren Areilza, el conde de Motrico, i Fraga Iribarne, que era, és a dir, si el màxim representant de l'aperturisme en aquell govern era Fraga era el ministre de Governació. O sigui, el ministre de Governació d'aquella època és el ministre d'Interior. Per tant, aquells que havien d'aportar una liberalització del règim eren els que controlaven la policia. Recordem que aquell any moriran treballadors, morts de Vitòria, etc., i que la frase que va passar a la història del Fraga d'aquella època que se li atribuïa és la calle és mia, és a dir, el control del carrer. Per tant, diguem que aquest aperturisme era policial i s'explicava amb porres i amb metralletes. Per tant, aquesta idea que mor Franco, mor la dictadura, es fa complicada. Llavors, si la dictadura no va morir al llit, com va morir la dictadura? Si la mort del dictador no marca la fi de la dictadura, com mor la dictadura i a què hem d'atribuir la desaparició de la dictadura franquista? Aquí s'han obert diverses interpretacions al camp de la història, però bàsicament diríem que hi ha dos grans. Una que atribueix el procés de democratització d'Espanya bàsicament a la modernització econòmica, és a dir, què és allò que hauria fet possible l'arribada de la democràcia a Espanya? La transformació social que s'hauria operat a partir dels anys 60 i 70, que haurien portat a que a Espanya hagués nascut una classe mitja moderada i per tant moderadora, és a dir, la idea que les democràcies només poden existir si existeix una classe mitja, perquè si existeixen extrems és impossible la democràcia. I de fet, aquesta mateixa explicació venia a dir la Segona República va ser impossible precisament
perquè la classe obrera era massa radical, que té nassos, perquè va ser impossible perquè li van fer el cop d'estat. I, de fet, la majoria dels treballadors i treballadors van defensar la democràcia davant del cop d'estat. Però, bueno, diguem, aquesta idea que allò que havia estat impossible als anys 30 ara seria possible a partir dels anys 70. I ho seria gràcies a l'arribada dels tecnòcrates al poder. És a dir, els plans de desenvolupament de finals dels anys 50, pilotats per persones lligades a l'Opus Dei, haurien produït una sèrie de transformacions socials, l'arribada del consum de masses, els 600, el plurimpleo, les vacances, etc. Una miqueta l'Espanya dels Alcántara, si recordeu, que hauria generat una societat amb valors cada cop més moderats, que hauria portat a que pràcticament la democràcia caigués com una fruita madura. És a dir, hi ha un moment que el canvi social significa un canvi de valors i un canvi cultural. I en aquest canvi social i aquest canvi de valors i aquest canvi cultural, finalment, és gairebé inevitable que emergeixi la democràcia. Aquestes explicacions tenien problemes. Una primera és que semblava que el franquisme era històricament necessari perquè arribés la democràcia. És a dir, si no hi hagués hagut la dictadura, si no s'hagués reprimit el moviment obrer i el radicalisme dels anys 30, si no hagués passat tot això, no s'hagués pogut moderar la societat i, per tant, no seria possible arribar a la democràcia. Aquesta és una primera. L'altra és que pràcticament hauríem de donar les gràcies d'arribar a la democràcia a l'Opus Dei. Quan un llegeix Escrivà de Balaguer en els seus escrits, no sembla, quan ell diu que va descobrir el diable vestit d'obrer quan va baixar a una estació de tren, no sé si a Bilbao, no sembla que aquest home estigués motivat, ni l'Opus Dei estigués motivat, tot i que molts d'aquests dirigents de l'Opus, pel franquisme, anys després, quan van fer memòries, ja en democràcia, van dir que sí. De fet, ells ja ho havien planificat tot i que quan ells estaven pensant en augmentar la productivitat industrial i obrir els mercats i obrir les inversions estrangeres, tot això ja era una planificació. Per tant, la democràcia és gràcies a López Rodó. López Rodó seria el gran pare de la democràcia espanyola. Hi ha aquestes explicacions, diguem, més de fons d'aquest desenvolupisme. Hi ha unes explicacions que no són contradictòries amb aquesta, que bàsicament el que vindrien a dir és que el que va portar la democràcia va ser el fet que als anys 70, i de fet ja als anys 60, gairebé de forma miraculosa, i no ho diuen així, va concórrer la fortuna de que l'estat espanyol, per primera vegada a la història, hi hagués un grup d'èlits que haurien portat a que Espanya, condemnada sempre a les èpoques fosques i als enfrontaments, s'arribés a la reconciliació nacional. És a dir, hauria arribat una generació, això simbolitza tant amb les èlits de l'oposició com amb les èlits del franquisme, i aquí podríem trobar fins i tot Fraga. Fraga s'autopresenta ell mateix a partir d'un cert moment com un dels pares de la democràcia. Posarem un exemple de qui era Fraga. L'any 62, quan fusellen l'últim ajusticiat per delictes comesos a la Guerra Civil, Julián Grimau, Fraga és el ministre d'Informació i Turisme. Fraga és el que s'inventa allò de Spain is different, no? Ven i cuéntalo, no passa res. I fa una roda de premsa, com que és el ministre d'Informació i Turisme, fa una roda de premsa per explicar als mitjans, als periodistes estrangers, per què el maten. I hi ha un moment que hi ha un periodista suís que, al·lucinat davant de les explicacions, li diu, però vostè és un feixista. I Fraga es treu la camisa, ensenya el pit i diu, hi ha mucha honra. Ho dic perquè s'entengui. De la mateixa manera que en el cas de Suárez, que Suárez també es construeix una biografia com si fos un demòcrata pràcticament dins dels anys 60, Suárez és el penúltim secretari general del Movimiento. És a dir, moltes vegades es discuteix si el franquisme és feixisme o no. No es discuteix si la falange és feixista o no. El penúltim secretari general del Movimiento Nacional és Adolfo Suárez. Ho dic perquè, a partir d'aquesta idea d'una, diguem, una concurrència d'èlits als anys 70 que tenien molt clar que no volien repetir el passat, que Espanya no estigués condemnada a repetir la guerra civil, per dir-ho així, es conjuraran a partir de la idea del nunca més, mai més, i portaran la democràcia a Espanya. Això és bastant un dels relats de la transició que es produeix, es comença a construir no tant als 70 sinó als anys 80. És a dir, què és el que hauria portat la democràcia? La monarquia? Juan Carlos
el 2010, quan Suárez ja té amnèsia, ho diu clarament, la democràcia la trajimos Adolfo y yo. És una cosa espectacular, dos homes amb una capacitat absolutament enorme. La monarquia, les èlits, totes aquelles èlits que van saber conduir el poble espanyol a un destí que mai abans li havia estat destinat, i el consens. És a dir, què és el que hauria portat la democràcia? El consens. Tot això lligava bastant bé també amb les tesis de la modernització. Consens perquè era un poble moderat, un poble, etc. Això és un relat, tant en termes interpretatius com memorials, que es construeix a partir dels 80. No tant en la mateixa transició, però és un relat memorial que funciona molt amb un metarelat de base catòlica. És a dir, la guerra civil seria la caiguda en la culpa. És a dir, què és la guerra civil? La guerra civil és un cop d'estat contra una república legítimament constituïda. La guerra civil forma part d'una cadena d'aconteixements que s'estan produint a Europa, en la qual Mussolini ha arribat al poder a Itàlia, Dollfuss a Àustria, Hitler a Alemanya, i és una corrent més d'aquests feixismes històrics que lluiten. La diferència amb els altres llocs és que aquí hi ha resistència. Aquella vella idea que es diu la república sin republicanos, que la república en realitat no hi havia cap república, dels anys 30 és l'única democràcia on davant l'ascens o l'intent de construir un estat dictatorial hi ha resistència. No n'hi ha cap més, no n'hi ha cap més. Per tant, diguem que... Per tant, la guerra civil no seria això, sinó seria un espai de culpa col·lectiva. És a dir, allà on Caín va matar Abel. És a dir, allà on els germans van matar els germans, tothom es va matar amb una espècie d'orgia irracional sense cap mena de sentit. D'aquella culpa col·lectiva vindria, i per tant, i a més aquí l'operació és interessant, perquè quan tothom és culpable, tothom és innocent. Si tots són culpables, al final tots són innocents. Producte d'aquesta culpa col·lectiva, a la qual no se la pot tornar a mentar, no es pot tornar a referir-se a la guerra civil. Això als anys 80 era claríssim. És a dir, les polítiques de memòria que es van fer en aquells moments eren bàsicament de clandestinització de la memòria republicana, clarament. Què ve després de la culpa? Doncs ve la penitència. I la penitència són els 40 anys de dictadura. És un poble incapaç de posar-se d'acord, no té altre que un pare autoritari que li aplica una penitència de 40 anys. Què és la transició? La transició és l'expiació. És el moment en el qual ja s'ha madurat i es decideix no repetir el passat. No repetir-lo i no mentar-lo. No recordar, que és la idea aquesta d'echar a l'olvido, oblidar el passat. I la democràcia? Doncs la democràcia és el perdó. Un cop ja s'ha expiat totes les culpes, hi ha el perdó cap a aquest passat. Per posar un exemple perquè s'entengui el que vull dir. L'any 86 és el 50è aniversari de la Guerra Civil Espanyola, 1986. Doncs el 1986, quan és el 50è aniversari, el govern en aquells moments, el govern d'Espanya, decideix no fer res. No té cap mena d'interès inicialment no fer res. El que passa és que es comencen a organitzar exposicions per tot Espanya, i no només organitzen exposicions, sinó que comencen a sortir llibres i es venen massivament i comença a haver-hi molts debats sobre la Guerra Civil. Pensem que és la primera vegada que pot haver-hi debats oberts sobre el que ha estat la Guerra Civil. I davant d'aquesta situació, el govern es veu impedit a fer una declaració pública. Aquesta declaració pública, ara us la citaré de memòria, però és impressionant, perquè el govern diu que el govern no vol, diguem, recordar amb odi a cap dels bàndols en lluita, perquè tots ells tenien les seves raons. Tots ells tenien les seves raons, però clar, si tu estàs defensant la democràcia, vols dir que tots ells tenien les seves raons i que, a més, allò ja no formava part, i això és literal, de la memòria viva dels espanyols. Era, i ho diu així, definitivamente història. Perquè els espanyols estan il·lusionats en un projecte de progrés pilotat per Juan Carlos I. És a dir, era claríssim la idea de no, tot això fora, absolutament fora. Què passa amb aquest tipus d'explicacions? Bé, que tenen problemes. Més enllà que si estic d'acord o no, jo evidentment no hi estic, però tenen problemes evidents que han obert la mirada cap a una altra història, una altra mirada cap a una altra memòria. Les més evidents, és a dir,
Per exemple, l'any 83, per posar un altre exemple, l'any 83 pensem que ja és, la data no és baladí, ha passat 2 anys el cop d'estat. Penseu que el cop d'estat és el cop d'estat del 23F, de Tejero, se siente todo el mundo. El cop d'estat, el 23F, és el gran moment de construcció de legitimitat del rei, de Juan Carlos. És el moment en el qual Juan Carlos s'explica ell mateix com el defensor de la democràcia, perquè surt a la televisió i representa que para el cop. Per tant, que para el cop, diguem, és quan Juan Carlos adquireix per primera vegada popularitat. Penseu que la figura de la monarquia, quan Juan Carlos arriba al poder, o sigui, quan mor Franco, Juan Carlos al cap d'estat, ningú dona un duro per ell. Però quan dic ningú, vull dir ni els falangistes, és a dir, consideraven que era un rei tonto, que era una cosa molt espectacular. Si mires les opinions d'aquell moment sobre Juan Carlos, Juan Carlos guanya el seu moment de legitimitat, no d'origen, perquè la seva legitimitat d'origen és que Franco l'havia posat, no hi ha una altra. Aquí no es produeix una restauració monàrquica. Si s'hagués produït una restauració monàrquica, hauria de ser el seu pare el que hauria d'haver estat rei. Però no va ser ell, és una instauració monàrquica feta l'any 69 per la dictadura franquista, perquè ens entenguem. Però, diguem, el 23F és el moment en el qual Espanya, o una gran part de la ciutadania de l'estat espanyol, quan se li pregunta si és monàrquica o no, pot arribar a dir jo no soc monàrquic, però soc juancarlista. Sí? És una cosa... Però bueno, ja s'entén tot el dia. És a dir, jo no soc monàrquic per principi, però sí que soc seguidor de Juan Carlos. Bé, doncs en aquell moment hi ha una enquesta del CIS que pregunta, en pregunta oberta, a qui deviem les llibertats. Se li pregunta oberta i un 61% de la població espanyola contesta al moviment obrer. I només un 13% contesta a les èlits. I a més és transversal la resposta, va d'extrema dreta a extrema esquerra. Per tant, diguem, fins i tot en el moment màxim de construcció de la legitimitat de la monarquia, quan es pregunta, la resposta no és exactament el que estan explicant els diaris, o que està explicant la televisió. De fet, tant és així, tan contradictori és això, que el CIS no tornarà a preguntar això, fins a l'any 2000 i pico. O sigui, no tornarà a fer mai més aquesta pregunta, i a partir de l'any 83 el CIS només preguntarà ¿hasta qué punto usted cree que el rei fue clave per a la democràcia espanyola? Per tant, només et deixen contestar si tu creus que és clau el rei o no. Per tant, ja hi ha una certa dissonància entre l'opinió publicada i l'opinió pública, que no és exactament el mateix. Després hi ha un altre problema per interpretar aquest període, que és si tu expliques que el que es va produir és una modernització econòmica que va comportar una moderació de la població espanyola, i també dius que la transició bàsicament va ser una operació de negociacions en les quals el millor que va fer el poble espanyol és no fer res. Llavors, com expliques que l'any 76 l'estat espanyol sigui el país amb més conflictes de tota Europa? Compte, l'any 76 no hi ha cap altre país europeu que tingui tanta conflictivitat obrera com l'estat espanyol. Tenint en compte dues coses, que Europa en aquests moments no és una espècie d'oasis d'harmonia, és l'Europa post-maig francès del 68, de l'autonocaldo italià, és una Europa amb molta conflictivitat, i també una altra, que és que la conflictivitat a Europa no és il·legal. Il·legal. I a Espanya, associar-se, manifestar-se, expressar-se, fer una vaga és il·legal. Però no només és il·legal, és que et pot portar a la presó. I no només et pot portar a la presó, et pot portar a morir, assassinat. Per tant, aquell país on hi havia més repressió és on hi ha més conflictes de tota Europa, l'any 76. A l'any 79, Espanya és el país amb més conflictivitat, no de tota Europa, sinó de tota l'OCDE, de tots els països de l'OCDE. De fet, l'any 79 marca la punta màxima de conflictivitat de tota la història d'Espanya. Mai hi havia hagut tants conflictes com l'any 79. Per tant, la moderació, el consens, una cosa on el poble l'únic que feia era celebrar els dirigents. Home, era molt difícil sostenir aquestes dades amb aquest relat. I de fet, si l'any 76 i l'any 79 l'estat espanyol és el més conflictiu primer d'Europa i després de tota l'OCDE, la província amb més conflictes a l'estat espanyol és la província de Barcelona. La província on hi ha més treballadors i treballadores industrials, al torn d'1 milió, és la província de Barcelona.
És a dir, on hi ha més obrers de tot l'estat espanyol i més conflictes. Per tant, diguem, ens trobem aquí, en l'epicentre de la conflictivitat de tots els països de l'OCDE. Però és que, a més, no cal anar molt lluny. Si un mira, per exemple, el dietari de Sánchez Terán era el governador civil de Barcelona, del franquisme, durant l'any 76. Ell, la part del dietari de l'any 76, el titula La batalla de la calle. I comença una frase que diu: la primera batalla de transició fue la batalla de la calle. No dels despatxos, etc. Per tant, diguem que si els dirigents franquistes, i per això Fraga es fa famós per la frase la calle es mía, no el despacho es mío, no? O el bolígrafo es mío, no, és la calle és mía perquè hi ha un gran conflicte entorn del carrer. I el principal, el que es produeix en el cas de Catalunya, en el cas de Barcelona, és, diguem, una veritable explosió de conflictes i de moviments. Aquí hi ha el moviment obrer, hi ha el moviment estudiantil, encara que el moviment estudiantil sigui més central als 60, hi ha el moviment veïnal, que està desafiant el poder franquista a nivell local, amb una potència enorme. Apareixerà ja l'any 76, de forma més madura, el moviment feminista, amb les jornades catalanes de la dona del març del 76, comença a aparèixer, és a dir, hi ha una veritable explosió de moviments. Però dintre d'aquesta explosió de moviments, diguem, el que té més capacitat de desafiar és el moviment obrer. De fet, i això és una de les coses que destrossa directament la dictadura, i no només la dictadura, sinó els suports socials de la dictadura. És a dir, tots aquells sectors econòmics que havien donat suport a la implementació del franquisme veuen com una de les principals promeses del franquisme, que era que no existissin conflictes. Clar, quan el règim s'implementa a partir de l'any 39, és un règim que un dels objectius centrals és acabar amb la lluita de classes. No només acabar amb la lluita de classes, fins i tot amb la mateixa existència d'una cosa anomenada classe obrera. El règim franquista defineix la classe obrera no com a classe obrera. Ell diu, vamos a construir una inmensa nación de productores. Productores assimilava als empresaris i als treballadors. És a dir, tots eren productors igualment. No només el règim franquista, i això el diferència de dictadures tradicionals, no només, diguem, assassina els dirigents obrers o produeix l'exili de gran part dels dirigents obrers o dels quadres de les organitzacions obreres, no només il·legalitza els grans sindicats, tots els sindicats, és a dir, no només reprimeix això, i de fet fa una gran depuració de la societat civil. Penseu que només al Baix Llobregat, l'any 39, s'eliminen el 82% de les entitats de la societat civil. O sigui, legalitzen el 82% de les entitats de la societat civil. Això no són partits polítics, no són sindicats. Això és gairebé tot tipus d'entitat que ells puguin considerar que pot ser desafecte, i amb una concepció molt àmplia. El règim franquista fa una depuració profunda de la societat amb una idea molt clara i després no només fa això, sinó que substitueix. Ja no seràs classe obrera, seràs productor, no tindràs sindicats, però tindràs el sindicat vertical, t'enquadrarem a tots els treballadors i treballadores amb un sindicat únic, és a dir, genera quelcom més que una dictadura tradicional. Les dictadures tradicionals reprimeixen, però aquest substituïa. És a dir, és el que normalment es coneix com el feixisme, que és una cosa més que les dictadures militars tradicionals. En aquest període passen dues coses, amb aquesta voluntat d'eliminar el moviment obrer i la mateixa existència d'una identitat de classe i d'una cultura de classe. Primer, que es produeix el creixement exponencial dels treballadors i treballadores. Tot i que moltes vegades nosaltres, o almenys jo, igual vosaltres no, associem la idea de les grans lluites obreres i de la gran cultura de classe moltes vegades al primer terç del segle XX. El primer terç del segle XX seria el gran moment de la lluita de classes, que no dic que no. Penseu que al primer terç del segle XX la classe obrera era minoritària. És a dir, no era la majoria de la població. La majoria de la població seguia sent camperola. De fet, el 1954 només el 24% de la població era obrera. En canvi, el 1970, el 48% de la població era obrera. És a dir, hi ha un creixement exponencial de la classe obrera. De fet, el 1970 arriba al seu zero. Mai tornarà a haver-hi tants obrers industrials a Espanya com en aquell moment. Per tant, diguem, la classe obrera per primera vegada és la classe majoritària de la societat. I és evident que si és el subjecte majoritari, allò que passi en el si de la classe obrera
serà determinant, tant en termes d'actituds com en termes de quin tipus d'accions i organitzacions generin. Alhora, aquest és un moviment obrer que efectivament ha estat espoliat de la seva cultura de classe dels anys 30, però que si ho comparem amb altres feixismes, té una capacitat, a vegades, si voleu, petita, però una capacitat de resistència sorprenent. L'any 1945, quan s'acaba la Segona Guerra Mundial a Europa, hi ha fàbriques que paren les màquines. No hi ha pràcticament organització, tothom ha estat reprimit, i paren les màquines quan saben que ha parat la guerra a Europa. Sí, és pràcticament una vaga de braços caiguts davant de les màquines, indicant una cosa molt clara. És a dir, si Hitler i Mussolini han estat derrotats, Franco ha de sortir d'aquí. I això és quelcom extraordinari. Després de tota la repressió que s'ha viscut, però és que ja poc després, el 1946, tindrem la vaga general de Manresa i la vaga general de Mataró. I el 1951, el boicot dels tramvies a Barcelona, però que es converteix en una vaga general de 300.000 treballadors i treballadores a Barcelona. És una cosa absolutament espectacular. Si un analitza altres dictadures, no troba, tot i que està destrossat, les organitzacions estan destrossades, tot això és veritat, hi ha por, tot això és cert. Però sent tot això cert, és molt sorprenent que amb el volum repressiu que va suposar la dictadura franquista, la dictadura franquista als anys 40, penseu que per cada fusellat que va haver-hi a la Itàlia feixista, per cada fusellat en temps de pau, no la guerra civil, per cada fusellat que va haver-hi a la Itàlia feixista n'hi va haver-hi 1.000 a Espanya. Sí? Per cada persona que va haver-hi en un camp de concentració a Alemanya en temps de pau, això és important perquè la Shoah es produeix a la Segona Guerra Mundial, n'hi ha 30 a Espanya. És a dir, el nivell repressiu de la dictadura franquista no és que es pugui comparar amb els feixismes europeus, és que moltes vegades és molt superior als feixismes europeus. Alhora, naixerà, també de forma bastant sorprenent, naixerà a partir de l'any 56 un nou model de conflictivitat, que és conflictivitat peronal, que dura de l'any 56 a l'any 62. És un model de conflictivitat que normalment té un epicentre, no? Normalment els miners o els asturians, els de Vizcaya, això té uns motius, que explica el reforçament del mite dels miners a la classe obrera espanyola, és a dir, la idea de la figura del miner com a gran representant de Víctor Manuel, Astúries, mirad obreros del mundo, su silueta recordarse, això té una explicació històrica, ja dels anys 30, l'any 34, però que durant el franquisme això es reforça molt. Per què els miners? Perquè els miners són els que poden iniciar el conflicte. Perquè els miners normalment viuen en comunitats molt homogènies en termes de classe. Bàsicament, el poble al costat d'una mina, el poble és miner, tot ell miner, i no només homogènies en termes de classe, sinó d'experiència vital. I això els permet generar codis interns, comunitats molt integrades, que els permet generar codis interns de solidaritat prou potents com per salvar els problemes que generava una dictadura per organitzar una vaga, que és que no podies fer assemblees, no et podies comunicar, perquè et podien detenir, perquè s'entengui el que vull dir. L'any 62 és el moment de màxima expressió d'aquestes vagues, 600.000 treballadors i treballadores es posen en conflicte a tot l'estat espanyol i comença Astúries, aquella idea, hay una luz en Astúries. I aquestes vagues són conegudes per dos sobrenoms, les huelgas del no sé i les huelgas del maíz. Per què del maíz? Perquè les vagues comencen perquè hi ha un pou miner on hi ha un incident per les males condicions laborals que estan treballant i moren una sèrie de miners. Automàticament, a partir d'aquest incident, a la nit, les dones travessen les valls mineres i tiren blat de moro al davant de les mines. I els miners, quan han d'entrar al matí i veuen el blat de moro, no entren. Per això també es diuen les vagues del no sé, perquè hi ha periodistes estrangers que pregunten ¿por qué haces huelga? I el treballador diu no lo sé. I és veritat, no ho sabia, perquè hi havia maíz. És a dir, el maíz representava simbòlicament la gallina. Aquí trepitjava el maíz era un gallina. Que una col·lectivitat es posi en vaga només perquè veu un símbol, que és el blat de moro, indica un nivell de codificació cultural interna extrema, que permet superar els problemes d'una dictadura. Ells sabien que si hi havia blat de moro a l'entrada de les mines, que havia passat alguna molt greu. I no feia falta saber què havia passat. No feia falta que hi haguessin assemblees, que els arribessin pesquins, que no podien arribar.
Per tant, els miners eren els primers que es posaven en vaga. Sí? Però aquestes vagues eren perdonades per què? Perquè passava una cosa extraordinària, almenys pels treballadors i treballadores d'aquell moment. Quan aquests treballadors, aquests miners es posaven en vaga, normalment es decretava l'estat d'excepció a Astúries, no? O a Vizcaya. No? I al decretar l'estat d'excepció se'ls intentava reprimir, perquè eren, diguem, molt sòlids en la conflictivitat. I a mesura que se'ls intentava reprimir, portaven policies de les províncies limítrofes, perquè no tenien prou policies. I llavors, què passava? Les províncies limítrofes quedaven sense recursos policials. I llavors, automàticament, treballadors i treballadores que fins llavors no havien pogut declarar-se en vaga, es declaraven en vaga. I aquests demanaven augments salarials, a cada fàbrica demanaven el que fos. A la mesura que aquests es posaven en vaga, els estats d'excepció es anaven augmentant. I cada cop, per això són vagues per onada, perquè té un epicentre, i cada cop van creixent més i van creixent més, fins al punt que l'any 62, em sembla que és a l'Hispano Olivetti, la vaga, l'Hispano Olivetti l'any 62, comença perquè tiren blat de moro davant de la fàbrica. Que això no tenia res a veure amb cap símbol del moviment obrer català, és a dir, traspassa completament. Què passava? Això és molt interessant quan ho llegeix en documents de govern civil, per exemple. El franquisme deia, hòstia, és que em quedo sense recursos. Llavors, quan hi havia un empresari que enviava una carta al govern civil i els meus treballadors s'han declarat en vaga, portava la policia, el govern civil els deia, no, millor que els donis el que vulguin, perquè no tinc policia per portar. I a més, així paro la vaga, perquè si no, si hi ha vaga, i llavors acaben fent un merder i acaben aconseguint el que volen, hi haurà més vagues. És a dir, pacta el que sigui immediatament. Clar, això finalment portava que el franquisme digués necessito recuperar el control a les parts externes de l'onada, perquè si no estaven espandent. I per això negociava amb els miners. Per això es produeix una cosa inaudita, el naixement de les primeres comissions obreres i que el franquisme negocia amb una organització legal. Organitza amb una organització legal perquè necessita parar l'epicentre. S'entén això? Doncs gràcies a això, l'any 56, per primera vegada els treballadors i treballadores d'Espanya recuperen els sous d'abans de la Guerra Civil. Feia 20 anys que hi era la Guerra Civil i encara no tenien els sous d'abans de la Guerra Civil. El que passa és que això, finalment, aquest tipus de model de conflictivitat s'acaba als 60. Perquè el franquisme llegeix bé el que està passant, aquest model de conflictivitat, i implementa un nou model de relacions laborals que obliga cada fàbrica i cada sector a negociar per separat, trencant la possibilitat d'una mobilització conjunta. És en aquest moment que es trenca això que comencen a néixer les comissions obreres. O sigui, organitzacions, diguem, que agrupen no una sola fàbrica, sinó diverses fàbriques, que organitzen assemblees clandestines, que coordinen aquests amb els enllaços sindicals i que coordinen els models de conflictivitat. Aquestes comissions obreres, en el cas de Catalunya i en altres casos, neixen a Barcelona, la comissió obrera neix a l'església de Sant Medir i ràpidament es van expandint, sobretot a partir de l'any 66, es van expandint per tota l'àrea metropolitana de Barcelona. I a partir del 67 salten ja a l'àrea metropolitana de Tarragona, a Lleida, és a dir, i finalment l'any 68 fins i tot a Girona. És a dir, s'està generant un nou model d'organització obrera que és efectiu, tot i la repressió, molts dels seus dirigents acaben empresonats, etc., perquè millora la vida dels treballadors i treballadores. És a dir, la millora de la vida dels treballadors i treballadores fa que sobrevisqui el model. Davant d'aquest nou moviment, el règim intenta acabar amb ell. L'emergència d'un moviment social amb organitzacions que es mantenen, amb una conflictivitat sostinguda al llarg dels anys, encara que hi hagi repressió i després desapareixi, significa un canvi radical en allò que era possible i no era possible fer sota el franquisme. És a dir, el moviment obrer lliga la lluita per aconseguir fer assemblees públiques, la lluita per fer manifestacions, la lluita per fer tot això ho lliga a la millora de la vida de les persones. I es comença a passar d'un antifranquisme polític clandestí a un antifranquisme de moviments socials. L'antifranquisme dels anys 40 i 50 és un antifranquisme que bàsicament es fa a la clandestinitat. Fent què? Fan vietnamites imprimint fulletons i repartint-los, però sense que hi hagi una actuació pública. És a dir, la gent no sap qui són militants o no són militants, la gent no nota canvis. La implementació d'un nou moviment social combat
per redefinir allò que és possible sota una dictadura. I és un combat, i deixem-me posar cometes, exitós. És a dir, als anys 60 i sobretot als anys 70 es poden fer coses que als 50 no es poden fer. I això no té a veure amb els plans de desarrollo. Això té a veure amb la implementació que alhora permet que per primera vegada, per posar un cas, el PSUC és l'organització referent de l'antifranquisme català, o la principal organització, el PSUC té caigudes continuades dels seus comitès fins als anys 60. Als anys 60 cada cop té menys caigudes. Per què? Perquè la repressió es concentra contra els moviments socials. I això permet que les organitzacions clandestines puguin estabilitzar-se. Això és central. I després aquestes organitzacions clandestines ajuden els moviments en els moments de repressió. Es genera una dialèctica completament nova en el moviment, en l'antifranquisme i en el que és el propi franquisme. Evidentment, el franquisme, a partir de l'any 66, sobretot quan li és claríssim que se li ha escapat a les mans tot això, que se li ha escapat a les mans, intenta acabar amb això, intenta acabar amb l'oposició. Aquí us he portat un quadre, aquí portem un parell. Aquest és els processats pel TOP, el Tribunal de Orden Público. Els processats pel TOP, això no és ni tots els detinguts, sinó que són els processats pel Tribunal Específic de Repressió Política creat als anys 60. Com podeu veure, aquesta repressió és una repressió que afecta bàsicament la classe obrera, és a dir, són els represaliats per sector social. És a dir, el primer pagament són els treballadors i treballadores, més de la meitat del total de processats són treballadors i treballadores, el segon tampoc no és cap sorpresa, aquest color blau, són els estudiants, i després ja venen altres sectors socials. Però diguem, la repressió principal del franquisme als anys 60 és una repressió que s'aboca cap a la classe obrera, amb una intensitat absolutament enorme fins a l'estat d'excepció de l'any 69. L'any 69 es produeix un gran estat d'excepció, de febrer a març de l'any 69, on, quan tu analitzes els documents interns del franquisme, ells tenen la voluntat de fer desaparèixer. És a dir, ells reprimeixen perquè desaparegui. És important això, perquè als anys 70 reprimeixen perquè no creixi, però ja no creuen que pugui desaparèixer. Això és l'any 66, sí? Això és l'any 70, sí? L'any 66, l'any 70, això és l'any 73 i això arriba fins l'any 76. El conjunt de detinguts, aquí hi ha tots els detinguts, no només els del TOP, d'una ciutat concreta, que és Sabadell, que és on vaig poder construir una base de dades global de les detencions. Si us fixeu, el gruix de les detencions es produeixen l'any 66 i l'any 70. Qui és el gruix principal de les detencions? Però és que hi ha moments hilarants en aquesta repressió, és a dir, hi ha un moment a l'any 69 on l'alcalde franquista de Sabadell diu encara s'estan manifestant i demana al govern civil que detingui més gent a Sabadell. I la policia contesta no podem detenir ningú més perquè no sabem qui són. És a dir, perquè es produeix com una espècie de, ja veurem, de substitució en cadena. Per tant, la majoria de detinguts, cuidado, no estic dient que als anys 70 hi ha fusellats, morts, torturats, no estic dient això, però la concentració de recursos per detencions es concentra en aquest període. Perquè realment es vol acabar amb l'existència d'aquesta oposició. Aquesta punta no la tingueu en compte, que és l'any 73, és la mort de Carrero Blanco. Quan Carrero Blanco vola pels aires, el règim reacciona amb una ràbia, és ràbia, perquè no només són detencions, és anar a barris obrers i trencar finestres, la policia, és una cosa absolutament boja. Llavors l'any 73, just els dies després de la mort de Carrero Blanco, es produeix una repressió massiva. Però això és un atac de ràbia, just després fa. No té més objectiu que la venjança. És a dir, ja no estem parlant d'objectius pròpiament racionals. Racionals no vol dir que no siguin sagnants, però això buscava una cosa. Per tant, la concentració de conflictivitat es produeix bàsicament de per què no va aconseguir acabar. Fracassa perquè es produeix un fenomen que és completament nou, que és el canvi en els efectes de la repressió. La repressió busca desarticular, paralitzar i aterroritzar. Ho segueix fent. Però ara produeix una cosa diferent al que s'havia produït als anys 50. Per què? Perquè la forma d'acció ha canviat. Què vull dir amb això? Vosaltres suposo que coneixeu aquella poesia que no és de Bertolt Brecht, que és d'un pastor protestant alemany, que sóc incapaç de reproduir el nom, si us en recorda, però que tothom atribueix a Bertolt Brecht. Van tenir un veí meu que era comunista, semblava un bon home, però van dir que era culpable
ningú no va dir res. No? I llavors diu, després van venir per un socialista, també semblava una bona persona, però alguna cosa volia fer i el van detenir. No? I llavors diu, i van venir després per un jueu, després van venir per no sé què, i llavors acaba la policia dient, han vingut per mi, no he fet res, però no hi ha ningú que protesti. És la millor explicació del mecanisme de repressió. És a dir, tu no... Alguna cosa haurà fet. No? I llavors, però al final, aquell ets tu. No? Què passa? Que això era relativament senzill als anys 50. Perquè tu detenies un militant o una militant que és veritat no sigués aquell. Perquè ho havia fet tot clandestinament. Aquí estan detenint assistentes socials de barri, estan detenint a dirigents obrers, estan detenint pels quals tothom sabia el que havien fet, perquè ho havien fet públicament. Tothom sabia el que havien fet i per què els detenien. O sigui, havien lluitat per la millora dels serveis socials, havien lluitat per la millora dels salaris i els estaven detenint per això. Això produeix un canvi substancial que és, primer, la solidaritat. Es comencen a organitzar comissions de solidaritat que permeten que treballadors i treballadores detinguts, les seves famílies, es segueixin mantenint, perquè es nodreixen de diners, i es comença a produir una decantació, no només una solidaritat, sinó, diguem, un procés de substitució dels militants veïns. Això era un clar, per exemple, poso un exemple. La Remei Bona era una assistent social de barri, d'un barri de Torre Romeu, que la detenen, efectivament. Això provoca automàticament que totes les estudiants del Col·legi d'Assistents Socials, totes es passin en bloc a les comissions obreres del PSOE. Això no passava abans, el que passava és que s'aterroritzava. També s'aterroritzava. Però, primer, és cada cop és un antifranquisme més jove, perquè hi ha gent que ja ni treballa, que és estudiant, que acaba convertint-se en dirigent obrera. És a dir, s'està produint un fenomen que, diguem, fa ineficaç la repressió. No la seva capacitat de paralitzar, però sí la seva capacitat de fer desaparèixer. En aquest context, a partir dels 70, quan es fa evident això, hi ha, diguem, una recuperació. Aquí ja, en aquest moment àlgid de detencions, ja no ha caigut la conflictivitat obrera. Però a partir dels 70 hi ha una recuperació de la conflictivitat obrera, una conflictivitat que porta molts moments a unes situacions d'assassinat. Aquí Manuel Fernández Márquez a la tèrmica, és evident, són confrontacions molt dures, s'ametralla gent, els treballadors de Vitòria, obrers de Granades, hi ha, evidentment, una repressió dura, però alhora hi ha un increment exponencial de la conflictivitat, una conflictivitat que, a més ara ja no és només obrera i industrial, sinó que comença a passar als treballadors de la banca, als mestres, és a dir, comença a pluralitzar-se en diferents sectors de treballadors i treballadores, per tant, s'està fent molt més plural, que a més va acompanyada de l'explosió de moviments socials. El moviment veïnal ha crescut als 60, però el gran moment del moviment veïnal és als 70, és a dir, i comença a passar, en el cas català, l'emergència d'una societat civil antifranquista. Ja no només són els treballadors i treballadores, sinó que ara són entitats, els col·legis d'advocats, els col·legis d'arquitectes, que comencen a declarar-se antifranquistes. De fet, és quan naixerà l'Assemblea de Catalunya, el novembre de 1961, que és una entitat, no existeix cap altre organisme similar a la resta de l'Estat. És a dir, perquè és una plataforma unitària de l'antifranquisme que no és només de partits polítics. És de partits polítics, de sindicats, d'associacions de veïns, de col·legis professionals, de grups d'esplai. Grups d'esplai que es fan a l'Assemblea de Catalunya dient és l'emergència de tota una nova societat civil que es va posicionar en contra del franquisme. Clar, això és una pèrdua de capacitat de control del franquisme espectacular. De fet, es produeix una dialèctica en la mesura que cada cop l'antifranquisme és més hegemònic, no té el poder, però és més hegemònic en termes d'actituds, de visions, de cultura, d'ètiques, de valors, de moviments socials. El franquisme cada cop té més problemes per reclutar el seu personal i, per tant, tendeix a reclutar els més fidels, que alhora són els més durs, amb la qual aquests són més repressius. I com que són més repressius, la gent es decanta més en contra d'ells. Es comença a generar una dialèctica, diguem, que genera una crisi de legitimitat molt potent de l'antifranquisme a Catalunya. I es produeix un altre fenomen, que no vull deixar de dir-ho, que és l'única època de la història d'Espanya, de l'any 73 a l'any 76, on es produeix una redistribució de la renta en el mateix acte de la producció, perquè s'entengui. Tu pots fer una redistribució de la renta via impostos, i llavors fas polítiques socials, absolutament d'acord, no t'hi vas en contra.
Però l'únic període de la història d'Espanya on es produeix una redistribució entre el capital, la renta del capital i la renta salarial, ja no a partir d'impostos o de polítiques redistributives, sinó en el mateix acte productiu, és en aquest període, l'any 73 a l'any 76. Això no passa gairebé mai, perquè s'entengui el que vull dir. Si tu venen uns treballadors i treballadores, tots empresaris, venen uns treballadors i treballadors i guanyen la vaga, que això als anys 70 passa molt, ara costa més de veure, però passa molt als anys 70, que guanyen les vagues, guanyen la vaga, l'empresari té tres opcions. No? Si decideix que sí, que els hi ha de donar el que demanen. Una és dir, vale, jo t'augmento el salari, t'augmento el sou, perquè ho repercutiré en el producte final. És a dir, jo t'augmento el sou, però els productes que generem en aquesta fàbrica els vendrem més cars. Per això es diu usualment no poden pujar els salaris perquè genera inflació, com si fos un automatisme, no és una decisió. Tu repercuteixes això, tal. L'altra solució que no s'aplicava tampoc és vale, jo t'augmentaré el sou perquè augmentaré la teva productivitat per hora. És a dir, jo et pagaré més, però tu per hora generaràs més productes, per tant jo ja trauré. I la que no passa mai és jo t'augmentaré el sou perquè ho trauré de la meva taxa de beneficis. Això no passa mai. No? Això va passar l'any 73 a l'any 76. De fet, és la primera vegada que les rentes salarials passen el 50% de la renta nacional. És a dir, per primera vegada el 60% de la renta nacional són rentes salarials. És una conquesta, si vol dir així, és invisible, però és d'una importància cabdal, que dura fins l'any 84. O sigui, fins l'any, ara ja no, ara estan en un 40% de rentes salarials. És a dir, les rentes del capital són més altes que les rentes salarials. Per tant, s'estan produint coses molt significatives que aporten un element clau, que és que aquells sectors econòmics que havien recolzat el franquisme, perquè acabessin amb el reformisme social de la República, perquè acabessin amb el moviment obrer, perquè acabessin amb tot això, ara el franquisme era un pèssim negoci. El franquisme s'havia convertit en l'únic sistema polític de tota la història d'Espanya que li estava provocant pèrdua de taxa de beneficis. Per tant, i això és molt clau per la capacitat. Però diguem, es produeix una pèrdua de la base dels suports econòmics de la dictadura franquista. Quan es mor Franco, hi ha una editorial del butlletí de la patronal del metall de Catalunya, que és impressionant la portada. Es mor Franco i la portada és «Hoy ya no es ayer». Cosa que és veritat. Podríem dir com Machado, «Hoy aún es todavía», però no, «Hoy ya no es ayer». Però què volíem dir? Això l'editorial ho explicava molt bé. És a dir, hem tingut el millor règim que podíem somiar, diu així. El millor règim que podíem somiar, un règim que els nostres empresaris d'Europa envejaven, etc., però ja no serveix. Forma part del passat. Hoy ja no serveix. És una forma d'arribar a la democràcia que no condemna el franquisme. De fet, diu que el franquisme era meravellós, però ja no serveix. Clar, això, pel franquisme, és una pèrdua brutal. Bé, i en aquest context, deixeu-me 5 minuts i acabo, què passa realment quan mor Franco? Quan es produeix el fet biològic. Arias Navarro, que és el president d'aquell govern, hi ha Fraga, hi ha Suárez. Suárez en aquell moment no era considerat un reformista. Els reformistes eren Fraga, Suárez era més franquista que Fraga. Hi ha Fraga, hi ha Suárez, hi ha Conde de Motrico, hi ha tots aquests. A la primera reunió del govern es expressen 3 preocupacions. Els ajuntaments. Per què els ajuntaments? Perquè estava previst pel gener-febrer del 76 unes eleccions locals. Compte, que no eren unes eleccions democràtiques, però es temien que si l'oposició s'organitzava bé en un context de conflictivitat màxima, pogués haver-hi un assalt, fins i tot en aquests sistemes que no van de democràcia, pogués haver-hi un assalt de representants de l'antifranquisme als ajuntaments. Penseu que com va arribar el Senat de la República Espanyola? Municipals. No va arribar ni per una vaga general ni per una revolució, va arribar per les municipals. Es van guanyar els monàrquics, però les capitals de gairebé totes les províncies d'Espanya van guanyar els republicans. Allà on hi havia la majoria de la població i on se sabia que hi havia possibilitat de pluripartidisme. Per tant, la gran por en aquell moment és que mor Franco i hi hagi unes eleccions municipals. I si us fixeu, les eleccions municipals que estaven previstes al gener del 76 les portaran al final del procés polític. És a dir, primer hi haurà unes eleccions generals, unes eleccions constituents, unes eleccions normals, i quan hagi passat tot el procés, llavors faran a l'abril del 79 les eleccions municipals. Les deixen pel final. I quan ho fan passa el que ells tenien por. És a dir, efectivament,
la major part de la Revolució Espanyola passa a estar governada per ajuntaments comunistes i socialistes. Per tant, la primera preocupació que tenia aquest govern és les eleccions municipals. La segona preocupació, l'amnistia. Franco feia indults. Franco, Pazo de Meires, quan arribava el Nadal, imbuït en l'esperit catòlic, firmava indults de presoners. De fet, la mort de Franco porta un indult general. El que passa és que l'indult és el perdó del delinqüent. És la gràcia de la monarquia que perdona el delinqüent. Clar, si tu perdones un delinqüent perquè s'ha manifestat i torna a sortir al carrer i es manifesta, el tornes a fotre a la presó. No. L'amnistia és la declaració que no hi ha delicte. Una diferència substancial. Per això l'oposició demanava l'amnistia i el franquisme deia com a molt indults, no amnistia. I per això les mobilitzacions per l'amnistia es converteixen en les grans mobilitzacions de l'any 76. Duia el 8 de febrer del 76 a Barcelona, però hi ha la setmana per l'amnistia a Pamplona, perquè l'amnistia tenia una virtualitat. És a dir, era una reivindicació molt sentida, que els presos tornin a casa. Era difícil que algú estigués en contra d'això. Per tant, tenia molta capacitat de mobilització i sent una reivindicació concreta i sentida, si s'aprovava, es derogava la base penal del franquisme. Una dictadura que declara que associar-se, manifestar-se, fer vaga o expressar-se no és delicte, la dictadura en si ja no té més sentit. Bé, per tant, la segona preocupació és l'amnistia. I la tercera preocupació és el carrer. Per això Fraga sortia dient la calle és mía. Per què el carrer? Perquè en un moment en el qual no tens cap mecanisme per saber què pensa la població i tampoc no penses convocar les eleccions, simbòlicament qui ocupa realment, qui ocupa el carrer té la força de l'autorepresentació del poble. No hi ha eleccions, no hi ha cap altra manera. I el que es produeix l'any 76, Espanya es converteix en el capdavantera de la conflictivitat europea. Es produeix una explosió radical de la conflictivitat. Penseu que es passa de 3 milions d'hores de treball perdudes, i estic parlant només del moviment obrer, i no és només el moviment obrer, és una explosió de conflictivitat global, però es passa de 3 milions l'any 75 es perden 3 milions d'hores per conflictes laborals, una dada brutal, l'any 76 es passa a 110 milions. Aquesta és una gràfica algorítmica de la conflictivitat l'any 75 i l'any 76. En el moment que Fraga diu la calle és mía, per posar un exemple, es produeix un augment radical de la conflictivitat a tot l'estat espanyol. L'epicentre d'aquest augment radical és la província de Barcelona. La província de Barcelona, però a part d'aquella conflictivitat generalitzada, hi ha la vaga general del Baix Llobregat, el gener del 76, la vaga general de Sabadell, al febrer del 76, la vaga general de Vitòria, al març del 76, que porta morts, la vaga general de Córdoba, també l'any 76. Madrid al gener pràcticament està en una vaga general, no del tot, però gairebé una vaga general. És a dir, només a Vizcaya es produeix l'any 76 13 vagues generals. Tot això és un moment de crisi econòmica, etc. Per tant, el que es constata l'any 76 és que el govern no pot governar. Tu tens una conflictivitat generalitzada, el govern no pot governar. I és en aquest moment en el qual sí apareix un canvi de govern. Treuen Arias Navarro, posen Adolfo Suárez. I per què Adolfo Suárez? Precisament perquè era el secretari general del Movimiento. Perquè ell era el que podia representar els funcionaris franquistes. Molt millor que Fraga. No posen Adolfo Suárez perquè sigui un demòcrata contrastat. El posen perquè és un representant del personal polític del règim franquista. I aquí es produeix el moment en el qual hi ha la combinació entre una part del personal polític del règim franquista que veu que la dictadura no pot sobreviure, però que ells volen sobreviure, que no és el moment. I el rei això té molt clar. El primer objectiu de ser rei no és la democràcia, és poder ser rei. I en aquest moment, quina és la primera mesura, el juliol del 76, juny-juliol del 76, la primera mesura que pren el govern d'Adolfo Suárez, la primera, l'amnistia. S'aprova el decret llei d'amnistia, és a dir, allò que havien dit que no aprovarien, no aprova. I a partir d'aquí comença el procés de transició, compte, que no vol dir que el carrer s'acabi, perquè l'any 79, si l'any 76 és el lloc on hi ha més conflictes de tota Europa, l'any 79 és el lloc on hi ha més conflictes de tota la CDR. Per tant, aquesta història continua. Però, com veieu, més enllà que el producte final fos allò que aspirava la gent o no, això és un altre debat important, és un altre debat, tot això té poc a veure amb l'Opus Dei
o el fet que hi haguessin uns dirigents franquistes que es fessin demòcrates de cop. Té poc a veure amb això. Ja està. Molt bé.